Sabem que hi ha molts dubtes sobre què paguem en la factura de l'aigua i quins impostos s'inclouen. També hi ha dubtes sobre com demanar bonificacions o descomptes. Ara, amb total transparència, t'explicarem com funciona. En la factura pagues pel consum d'aigua que fas, però també hi ha impostos que serveixen per garantir-ne el subministrament. La part que depèn de nosaltres, Aigües de Barcelona, és la del subministrament d'aigua. En el concepte de subministrament d'aigua, pagues per l'aigua consumida i pels processos a què se sotmet fins que arriba a casa teva i torna al medi ambient en condicions òptimes. El preu que pagues per cada litre està aprovat per l'àrea metropolitana de Barcelona. A la factura, però, també hi trobaràs taxes de diferents administracions. Una és el cànon de l'aigua, un tribut de l'Agència Catalana de l'Aigua. També hi ha la taxa de clavegueram, que en alguns municipis es recapta a través de la factura de l'aigua. També hi pots trobar la taxa metropolitana de tractament de residus, que recapta l'àrea metropolitana de Barcelona, i la taxa de residus municipals generats en domicilis particulars, que recapta l'Ajuntament de Barcelona. I, com a totes les factures, l'IVA, que recapta l'Agència Tributària. Sabies que si fas un consum responsable existeix la possibilitat de reduir l'import de la teva factura amb algunes ajudes? T'expliquem com. 1. Si sou més de 3 persones a casa o convius amb persones amb un grau de discapacitat superior al 75%, pots sol·licitar una bonificació per fer servir més litres d'aigua en cada tram de consum. D'aquesta manera, estalviaràs en els conceptes de subministrament i de cànon. A més, les taxes de recollida de residus es reduiran en un 5% per cada persona addicional. 2. Si recicles i fas servir els punts verds, pots demanar un descompte en la taxa de tractament i en la taxa de recollida de residus de Barcelona. 3. També pots sol·licitar flexibilitat en el pagament de la factura, fraccionar, ajornar i fins i tot escollir el dia que fem el cobrament pel banc. 4. Si et trobes en situació de vulnerabilitat, d'exclusió residencial, ets una persona jubilada amb pensió mínima o tots els membres de la teva unitat familiar esteu a l'atur, pots tenir dret a ajudes en els diferents conceptes de la factura a través de la tarifa social, destinada a bonificar el 100% del concepte fix i del teu consum responsable. El cànon social, amb què no pagues res sempre que el consum de la factura no superi el primer tram. La TMTR social o l'exempció de la taxa de clavegueram i l'exempció o reduccions en la taxa de recollida de residus si vius a Barcelona. Cadascuna de les ajudes o dels descomptes s'ha de sol·licitar d'una forma concreta. Truca al 93 521 97 77 o accedeix al nostre web aigüesdebarcelona.cat. Tota la informació aquí. Escaneja'm!